En aquest vídeo aprendrem a fer multiplicacions i divisions de nombres enters amb fraccions. Doncs bé, en el nostre primer exemple, aquí tenim la multiplicació d'un nombre enter per una fracció. Doncs, igual que hem fet abans per les sumes i restes, el primer que hem de fer és transformar aquest nombre enter en una fracció posant denominador 1. Molt bé, ara una vegada ja tenim això, doncs ja podem operar perquè ja ho hem fet abans. Molt bé, primer calcularem quin és el signe del nombre resultant. Doncs tenim aquí un nombre positiu i aquí un nombre negatiu. Tenen diferent signe, per tant, el resultat serà negatiu. Val? Doncs ja està, ja tenim quin és el signe de la nostra fracció resultant, ja puc multiplicar. Doncs per multiplicar fraccions recordem que es multiplica en paral·lel, per tant el que faré serà multiplicar els numeradors i es quedarà en el numerador 3 per 2 i multiplicar els denominadors que es quedarà en el denominador, que serà 1 per 5. Molt bé, i ara ja puc operar. Doncs em queda menys 3 per 2, que són 6, i a sota em queda 5. 5 és un nombre primer que no divideix el 6, per tant aquesta fracció ja és irreductible. Molt bé. Anem a fer la següent fracció. Primer de tot, mirem quin signe tindrà la fracció resultant. Doncs com que tenen el mateix signe, la fracció resultant serà una fracció positiva. Per tant, no cal que li posi cap signe, no? Perquè és el primer membre que apareix. Doncs no cal que li posi signe, si voleu també li podeu posar un positiu, però no és obligatori. I ara anem a transformar aquest nombre enter en una fracció, posant un 1 en el denominador, i ara ja puc dividir les fraccions. Ens en recordem, sortim del numerador primer, ens n'anem al denominador i després tornem una altra vegada al numerador. Per tant, és 3 per 8. I a baix, doncs, sortim del denominador, ens n'anem al numerador i tornem a baixar. I em queda 1 per 3, no? No s'han de tenir en compte els signes, perquè els signes ja els hem tingut en compte a l'hora de calcular el signe de la fracció resultant. És a dir, vaig multiplicant ara sense tenir en compte els signes. Molt bé, doncs ara el que sí que em puc fixar és que tinc un 3 a dalt i un 3 a baix i que aquests 3 es poden simplificar. Per tant, em queda 8 dividit per 1, que és 8. Val? Si no m'hagués donat compte i hagués multiplicat, doncs hagués fet 24 dividit per 1 per 3, que són 3. Llavors em queda 24 dividit per 3, que està a la taula del 3, i dona exactament 8.